Gràcies a tots vostès per venir. No és fàcil, en uns moments i les circumstàncies que patim, que la gent surti de casa a informar-se i a donar l'opinió. I gràcies a les entitats que han fet possible que es fessin aquestes audiències. Jo vull agrair també als tècnics l'exposició que han fet, però els he de confessar, i que no ho trobi malament, no m'interessa. I no m'interessa perquè aquest projecte del convencional ha estat molts anys en l'armari dels projectes oblidats. Jo penso que ara se l'haurà de posar als armaris dels projectes impossibles. I per què ha estat oblidat? Perquè el 2007 era possible fer el tren convencional i el tren d'alta velocitat alhora. Era possible si hi havia ganes i si hi havia diners. I si el van amagar, això forma part del despotisme que hi ha hagut en aquest estat durant tants anys, que s'amaga al poble i fins i tot als representants municipals les coses. Per tant, no es volia fer el tren convencional. I ara penso que ja és tard. Parlar de 350 milions, més l'IVA, més el no sé què, en els moments que vivim, hem de demanar, si ens entrevistem amb la ministra d'una vegada, que digui la veritat. I digui que ni el 2013, ni el 2014, ni el 2015 hi hauran diners per fer el tren convencional. I a partir d'aquí els hi demanem diners, diners possibles. Jo aquí ho poso sobre la taula. 50 milions repartits en 2013-15, 2014-15 i 2015-20. 50 milions que ens han de permetre suportar el resultat del que jo fa uns anys deia el Bienvenido Mr. Cascos. Saben que l'Ajuntament va decidir per 24 vots a favor i un en contra fer el tren d'alta velocitat. Va venir el Mr. Casco, sí, aquest senyor que li fan un quadre de 190.000 euros. Una mica ja val pel que és i pel que ha fet. Doncs bé, aquest Bienvenido Mr. Casco ens ha portat a la zona zero, a la zona zero que deia Martí. I per tant, quatre prioritats per aquests 50 milions. Primera, protecció de la ciutadania afectada. L'oficina municipal i a convoiar els afectats per fer possible que DIF pagui, primer pagui, o si no, la compensació que podíem treure amb aquests diners. Segon element, els convenis pendents amb ADIF i amb el Ministeri. Assegurar una bossa per fer possible que tots aquests convenis s'acabin pagant. Tercer, arranjament del Parc Central. Arranjament del Parc Central, perquè el pas que anem seran molts i molts i molts anys que no hi haurà obres de tren convencional. I per tant ens convé tenir un parc central amb condicions suficients. I un últim element, i amb això acabo. Jo no dic que no es faci el futur tren convencional, però amb aquest projecte segur que no. I l'única oportunitat que tindrem serà l'eix mediterrani. Vostès saben que l'eix mediterrani, Europa pagarà un percentatge important. Nosaltres haurem de fer que en el mar de l'eix mediterrani es torni a contemplar el tren convencional a la ciutat de Girona. I el que sí que hem de fer, segur, els polítics de la ciutat, és que no ens venguin més sopars de duro. No ser tan ingenus. No acceptar que se'ns vagi dient d'un dia per l'altre que sí, que no es preocupin, que sí, que sí. Hem de portar a la propera audiència, que jo penso que en aquest cas hauria de ser extraordinària, una fulla de ruta, 2012-2015. Com queda tot això? I si és impossible, i si és impossible aconseguir 350 milions o 400, hauria de ser possible que els 5 grups parlamentaris que estan aquí aconsegueixin, torno a repetir, 15, 15 i 20. Això és factible. És factible si realment els partits polítics que representen els que estem aquí ho veuen com una prioritat. I és l'única manera factible que jo trobo que podem, de forma una mica difícil, compensar els errors que hem fet al govern anterior, els errors que hem fet al govern anterior i els errors que podria fer el govern actual si s'entesta en confiar en aquells que no podem confiar. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És el torn del senyor...